La Unió Esportiva Valls viurà un altre partit d'urgències contra un altre rival gairebé tan necessitat de punts com ell, l'Igualada. Els vallencs són penúltims amb 7 punts, just per darrere dels de l'Anoia, amb 11 i que no guanyen des de fa una volta sencera, justament en la visita al municipal del Vilar. El desig de Joan Antoni Pallarès és fidelitzar la imatge mostrada durant gran part del duel contra el Castelldefels de la setmana passada i que va acabar amb empat a 1. Hi haurà nervis, hi haurà tensió, dos equips que no tenen els punts que voldrien, que porten una dinàmica molt semblant. Potser ells van començar millor que nosaltres perquè van començar sumant molt, però ara també fa molt de temps que no sumen, tret de l'empat de l'altre dia amb el Manresa. El que li pugui menys la pressió, el que sigui capaç d'alliberar més una miqueta de la situació classificatòria i de la situació de punts i pugui intentar gaudir una mica del partit, també es notarà dins el camp. Intentar que els 45 minuts de l'altre dia, la setmana que ve siguin 70 i l'altre siguin 80 i que puguem aguantar el nivell competitiu de la primera part, doncs tot el partit. Xiri podria estrenar-se com a jugador de la Unió Esportiva Valls aquest mateix cap de setmana, després de completar dues sessions amb els seus nous companys. És del Vendrell, avui compleix 20 anys, pot ocupar les dues bandes i la mitja punta, i prové del Vilafranca, on no va tenir continuïtat. És una motivació per a mi llegar aquí, intentar salvar la categoria, que seguro que l'haremos, o almenys lo intentaremos, y es un reto. Crec que és un jugador que ens pot donar en les tres mitges puntes, com inclús de fals nou, coses que ens costa a vegades, generar situacions de 1 contra 1, de desborde, de regate, i ell ho té. El jove futbolista ocupa l'única fitxa sub-23 lliure per tancar definitivament la plantilla. Això significa que Marcel, lesionat des de l'estiu, no debutarà en guanya tercera perquè els seus problemes físics evolucionen més lent de l'esperat. L'Igualada Valls començarà diumenge a les 5 de la tarda.